compareixença avui davant de la premsa era per explicar-vos dos o tres temes. Un, per agrair al conseller Pelegrí doncs, que hagi vingut aquí a Olot i que hagi volgut assistir a la junta directiva d'Innovac. Com sabeu, Innovac és un projecte que ja porta uns anys d'evolució a Olot i és un projecte en el que nosaltres d'entrada el que hem volgut fer és refermar la nostra confiança en aquest projecte, un projecte basat en algo que és la nostra prioritat que hem estat dient sempre, que és a dir, la creació de riquesa o estar al costat dels emprenedors o estar al costat de les empreses que realment són els que generen riquesa. I avui hi havia junta directiva, el conseller s'ha apuntat, ha participat en aquesta junta directiva. La veritat és que ha anat molt i molt bé, jo penso que hi ha hagut una molt bona relació. La gent d'Innovac us podrà donar més detalls, el conseller, però la valoració meva doncs, és que ha estat molt positiva i per tant jo li agraeixo molt al conseller doncs, aquest fet. També volia parlar-vos d'un altre tema que també tenim aquí assentat amb nosaltres amb el senyor, i ara fallo perquè ara no sé el nom, de la Venanci Grau de la denominació d'origen Pomes de Girona, i és per l'ausa de la Fira de Sant Lluc. Vosaltres sabeu que des de fa un temps us hem vingut explicant la nostra voluntat d'impulsar un nou model de Fira de Sant Lluc, que ens semblava que teníem una Fira del Dibuix, que és una fira potent, coneguda arreu i que moltíssima gent volia venir, que teníem una fira ramadera que tenia doncs, la dimensió que tenia, però que d'alguna manera es basava en una tradició molt garrotxina i molt olotina i que per tant la teníem que mantenir, però no acabàvem d'estar d'acord en el model de certament, per dir-ho així, de fira comercial que teníem en els terrenys de l'estació, i això ho havíem manifestat mentre estàvem a l'oposició, i just a l'entrar al govern doncs, hem intentat moure'ns i canviar aquest model de fira. I avui, doncs, conjuntament amb el conseller que ens han donat suport des del departament i que esperem que en aquesta Fira de Sant Lluc propera en el 2012 doncs, ens estiguin al nostre costat en l'organització, i conjuntament amb el senyor Venanci Grau de la denominació d'origen de Pomes de Girona, però en representació de tots els consells reguladors de denominacions d'origen, doncs us volíem explicar quin és el motiu fonamental de la fira. Una fira que serà una fira única a Catalunya, no sé si fins i tot única a Espanya, però una fira única a Catalunya, que estarà basada en una cosa que està molt relacionada amb un actiu de la nostra comarca i de la nostra ciutat, que són els productes naturals. La fira estarà en relació a les denominacions d'origen, serà una fira on esperem reunir a totes les denominacions d'origen de Catalunya, a la nostra ciutat, on probablement també s'hi afegiran denominacions d'origen del que és el sector del vi, que és l'Incavi, i on també hi afegirem nosaltres tot el sector de turisme, de la cuina volcànica, tot el sector de l'hostaleria de la nostra comarca, que com sabeu també és molt i molt potent. Pensem que això serà una oferta que realment cridarà l'atenció, que serà una oferta que realment interessarà no només els olotins i els garrotxins, sinó que interessarà a nivell de tot Catalunya, i ens ha semblat que avui que teníem el conseller aquí doncs era un bon moment per presentar-vos i per explicar-vos aquest model de fira. Dit això.